El Castell Formós de Balaguer ha estat escenari aquest dissabte d'una nova edició del cicle Música als Castells. Ha estat amb la proposta Llum, que presenta una fusió de cobla i flamenc amb la cobla marinada i el cantaor Pere Martínez. L'espectacle Llum és un recull de cançons i poemes musicats que representen la lluita dels pobles en diversitat geogràfica i temporal, però que destaquen per la seva qualitat i la seva importància emocional, simbòlica i històrica. És un viatge on la foscor esdevé llum a través del flamenc i el jazz, dues músiques que defineixen a la perfecció els sentiments de dolor i lluita. Jo diria que cada cançó és com una petita història, no? Llavors intentem, a vegades en presentacions o directament la cançó ja es val per si mateixa de dir aquí està el missatge, no? Llavors la veu és això, és com un canal perquè allò arribi tal i com nosaltres ho entenem i si pot ser doncs que el públic ho rebi al màxim, no? La força expressiva de la veu de Pere Martínez i la potència i sensibilitat de la cobla marinada, combinades amb els arranjaments del director musical de l'espectacle, Vicenç Martín, conformen un espectacle que genera una comunió perfecta. L'ingredient principal de Llum són unes cançons vinculades al món de la protesta, cançó sud-americana, cançó catalana, dels 16 jutges, hi ha cançó francesa, hi ha cançó italiana, perquè per desgràcia aquestes cançons encara estan vives, perquè encara hem de lluitar contra l'opressió. El que hem agafat és això com a ingredient i hem fet aquest còctel d'introduir-li un aire flamenco, fer que tota l'expressió i força la porti el Pere amb la veu de cantaor, però amb un timbre molt mediterrani. Clar, totes les cançons són d'un ambient mediterrani i tot farcit d'aquest timbre que dona la cobla com univers sonor. El que fem és, com a element bàsic, la cobla ofereix ja un contrabaix, tenim la veu del cantaor, jo faig algunes aportacions en guitarra, però clar, quan estem en un univers de flamenco necessitem també la percussió. Llavors tenim un especialista, el David Domínguez, que posa tota la tímbrica de cajón, panderos, a més és expert també en percussions. Llum és també un espectacle que forma part dins de la promoció d'actes de Balaguer, capital de la Sardana. La proposta segueix la línia marcada des de l'Associació Balaguer Capital de la Sardana 2022 i la Paeria de Balaguer, de programar propostes diferents i de fusió més enllà de la sardana convencional. Bé, ho vam dir des del primer dia quan vam presentar tota la programació de la capital de la Sardana, que el que intentaríem seria fusionar, portar espectacles de fusió, on la cobla es fusionés amb altres disciplines artístiques o amb altres estils musicals, i per tant doncs, aquest és una mostra més, on tenim un cantaor flamenco amb aquest so de cobla que l'acompanya, i aquí al Castell Formós, no? un escenari doncs, clàssic ja dels estius balaguerins, i també per donar a conèixer aquest patrimoni que tenim a la ciutat. Tires fort per aquí i jo les tiro fort per allà.